Evoco, Podcasting Great Ideas. Sílvia Carré és un exemple viu de transformació i superació. Una dona que ha convertit la seva fòbia a volar en una passió per l'aviació acrobàtica que l'ha portat a competir en campionats com a pilot d'acrobàcies, demostrant que els límits sovint els posem nosaltres mateixos. La seva història és font d'inspiració per a emprenedors i per tots aquells que busquen superar les seves pors, recordant-nos que amb valentia i determinació podem arribar a llocs que mai hauríem imaginat. Com ella mateixa diu, quan un supera una por, s'obre un món de possibilitats infinit. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola Sílvia, benvinguda aquí a Manglar, el nostre santuari, el nostre refugi. El primer que ens agradaria saber és quin és el teu. El meu, doncs mira, et podria dir que qualsevol lloc on hi hagi natura, al mig d'un bosc, allò és el meu manglar preferit. També ens agradaria saber, per començar una mica, d'on vens i quina importància li dones als teus orígens. Doncs mira, jo vinc d'una família amb molta història textil a Terrassa i, home, per mi els orígens són molt importants perquè allà vaig aprendre doncs, una sèrie de valors, una sèrie de creences també, que llavors al llarg del temps vaig veure que em limitaven. Però, bueno, ara estic en un altre cantó, ara estic vivint en una altra ciutat, en un lloc més tranquil·let, però em considero que sóc de molts llocs ja. Ets coneguda per la teva relació amb el vol, no? Per passar de tenir fòbia a volar a fer acrobàcies, no? Això diuen. D'una extrema a una altra. Què et va motivar? O sigui, com vas passar d'un extrem a l'altre? Mira, em va motivar, o sigui, ni jo entenc què és el que em va motivar, perquè, clar, jo quan tenia por de volar, el meu objectiu era superar aquesta por de volar, i va ser el meu objectiu principal. L'únic que llavors, bueno, vaig anar naturalitzant tot l'entorn, vaig anar entenent moltes coses, vaig anar adquirint coneixement, vaig conèixer gent del sector i vaig trencar la creença de que estaven tots bojos i que per això volaven. Vaig començar a confiar, suposo que en ells i en mi, i d'aquí doncs, ja va ser un pas començar a volar amb els meus nous amics, que era la gent que estava en el món, i llavors alguns no es dedicaven, però sí que tenien com a hobby competir en vol acrobàtic i ja va ser el pas definitiu per trobar-me en aquest... Perquè has arribat a competir. He arribat a competir, sí. Vaig competir en un campionat de Catalunya i en 2 d'Espanya, de vol acrobàtic. Sí. I com et sents? Entenc que és un sector bastant dominat per homes. No sé si era habitual que hi hagués una dona en el sector o en el que són les competicions de vol acrobàtic. Això va suposar algun problema? No? Vas trobar alguna barrera o ho vas viure amb naturalitat? Amb total naturalitat. Llavors, hi ha dones que s'hi dediquen, però sí que és veritat que en l'aviació, també en l'aviació comercial, les dones que són pilots cada vegada són més, però segueixen sent una minoria. En el vol acrobàtic més perquè és una petita família comparat en el vol. Llavors, quan jo competia dintre d'aquesta petita família, que era a nivell estatal, doncs jo llavors sí que era l'única que llavors es presentava en aquelles competicions. Cap mena de problema, o sigui, amb els meus companys ens repartíem les feines per igual, ni ells feien diferències ni jo les feia i què va, naturalitat total. Tinc curiositat per saber quines sensacions vas tenir o tens quan fas un vol acrobàtic. Entenc que una mica la part de la por al volar, o parlo més en primera persona, quan hi ha alguna turbulència, no? Allò es mou, a vegades l'avió per esquivar certa deixa caure una mica l'avió i allò ja fa molta impressió. Clar, en vol acrobàtic, quines sensacions es viuen? Mira, no sé si seria l'equivalent a penjar-te tu cap per avall en un qualsevol arbre del manglar. O sigui, és que és posar el món al revés. Sempre dèiem que amb una palanca, perquè anem com amb una mena com de joystick, per entendre'ns, amb la palanca girem el món. Llavors és que allà és com un crash de totes les sensacions que hagis pogut conèixer aleshores. O sigui, és un mix
de sensacions. Hi ha moviment, però hi ha un moviment al qual no estàs acostumat. Hi ha una certa sensació com de vertigen, no? És com que notes la gravetat, però la notes sobretot al cap, perquè, esclar, estàs cap per avall, però a la vegada és una sensació de tot està bé, tot segueix igual, el vol segueix estable, pau interior, total i absoluta. Clar, si llavors s'afegeix alguna turbulència, llavors és acostumar-se a elles, també. Pau interior i adrenalina, entenc, també. Sí, no? una barreja de coses. Sí, adrenalina, però jo et diria... O sigui, jo pujo al Dragon Khan i sento adrenalina, o el Shambhala, o qualsevol, no sé, parc d'atraccions. En vol acrobàtic, jo recordo que era una adrenalina com controlada, com jo decideixo quan la faig, com faig les coses, i fins i tot em passaven les coses a càmera lenta. Sí que és veritat que el fet de competir, allà hi ha una adrenalina molt forta, perquè tot i que jo anava a provar, competia amb els meus companys i, clar, al final era ja que estic aquí, vaig a superar-te. O sigui, a veure qui és millor, no? Llavors hi ha una adrenalina de competició. Si ens centrem una mica a la teva trajectòria professional, vas començar, de fet, fent una cosa completament diferent, no? Vas estudiar traducció i interpretació. Si ens posem a la Sílvia, que va decidir fer traducció i interpretació, què buscaves o quin era el teu objectiu professional? El meu objectiu, doncs mira, dedicar-me a ser traductora de la ONU, viatjar per països, conèixer noves cultures, i vaig pensar que això ja seria suficient per amagar o per superar una por de volar que jo ja anava arrossegant jo crec que des de l'adolescència o des de que tenia ús de raó. Que no sé ni com va començar, probablement perquè sí que recordo un vol amb la meva família, que era un vol de nit, que plovia, que lògicament doncs, vam haver de sortir, vam sortir amb retard, però vam sortir, i que jo el vaig percebre d'una manera diferent, com si fos un perill, i a partir de llavors ja va ser una por molt limitant, i fins al punt que llavors trobava feines a sortida de la carrera i la rebutjava per no haver de volar. O sigui, em deien, te la donem, i jo deia, no, és que ja en tinc una altra, i arribava a casa i deia, però és que no en tinc cap més. I d'aquesta limitació, entenc que d'aquí llavors va sortir tot el camí fins a fer vol d'acrobàcia i t'has acabat convertint en coach professional. Per què? O com ha sigut aquest camí fins a acabar sent coach professional? Mira, el meu objectiu ja des de l'inici, sobretot quan vaig començar a fer coses més relacionades amb l'aviació, perquè, clar, el meu objectiu principal era superar la meva por de volar i viure una vida com més normal, no? Dintre del que jo tenia com a normal. Però llavors, quan vaig començar a tocar tot el món de l'aviació, vaig començar a fer batejos de vol, em vaig treure la llicència de pilot privada. Clar, tot això era un extra, però el meu objectiu era, ostres, primer vull veure on puc arribar jo, o sigui, on estan els límits, i qui posa els límits, és l'avió o sóc jo? I segon, jo això ho necessito transmetre a les persones que tenen por de volar, que creuen que no poden i que estan a l'inici del túnel i no veuen la llum al final. I decideixes emprendre, no? Crear el negoci pel teu compte. Com van ser els primers mesos? Mira, és que m'ho vaig trobar d'una manera una mica casual, és a dir, la meva història va sortir com als mitjans de comunicació i va començar a contactar gent en plan, volem que ens acompanyi aquesta persona perquè ens pot entendre. Llavors, jo ja m'havia format en temes de lideratge, de temes més emocionals, intel·ligència emocional, a nivell d'empresa, I sí que cada vegada em sentia molt més atreta pel tema del creixement personal i llavors doncs, ja va ser un tema de fico potència aquí, em formo i miro com puc ajudar aquestes persones des de la vessant que jo vull fer, que és el coaching, que és el que ens proporciona, és l'oferir a la persona que aquella persona té les respostes, no? I que pot confrontar-se amb les seves creences i trobar les seves respostes. Llavors, ja et dic, va ser d'una manera així com inesperada, casual, però que llavors vaig dir, doncs, sento que estic en el lloc on necessito estar, a nivell com de... Quasi et diria que avui en dia és missió de vida, Et volia preguntar com aconseguies els primers clients, però que va ser una mica per inèrcia, no? I vas tenir tracció una mica des del primer moment pel fet de que la teva història personal era mediàtica. Però recordes algun error que cometessis a l'inici que ara, per exemple, mirant en perspectiva, no repetiries?
Sí, a nivell de treballar amb persones, dius. Treballar amb persones i d'anar pel teu compte. Sí. A veure, a nivell de treballar amb les persones que tenen por, sí. I és que no es pot treballar amb una persona que no vol treballar aquest tema. I això és quelcom que en un principi jo volia acompanyar tothom. Però, clar, em trucava gent i em deia que el meu marit, la meva dona, la meva filla té por, però no la vol superar. I jo deia, bueno, a veure, ara dic, bueno, pues si no vol, pues ja està, que es quedi aquí tal qual, ja vindrà quan vulgui. O sigui, hi ha un tema que hi ha d'haver una obertura al principi del procés, d'almenys obrir-te la possibilitat de que tu pots superar allò, perquè si no ja tanques comportes i no entra res. A nivell d'emprenedoria, segurament he comès molts errors, en segueixo cometent, perquè, clar, aprenc a ser empresària així sobre la marxa i cada any penso, ostres, és que cada any has après coses molt noves. Ara mateix, d'experts de coaching, n'hi ha molts i de moltes tipologies. Què creus que et fa diferent a la resta? Bueno, jo crec que el fet d'haver-me centrat potser i focalitzat en aquest tema específic, que a vegades quan un comença és com que vol abarcar moltes coses i jo tenia clar que em volia dedicar a les persones que tenen por de volar i la volen superar, no? Bueno, jo crec que bàsicament això. El món laboral i l'emprenedoria presenta desafiaments i obstacles constants que et generen pors i ansietats. Com creus que t'ha ajudat la teva experiència personal amb la superació de la por a volar, amb poder afrontar el fet d'emprendre el teu propi negoci? Ui, m'ha ajudat molt, Sempre dic que la superació de la por de volar per mi ha sigut un entrenament a llavors superar altres pors a la vida. Perquè llavors vaig veure que jo ja volava, ja feia vol acrobàtic, ja em sentia com rotllo invencible, però clar, llavors hi havia certs reptes que em van sorgir a la vida que tornava a sortir la sensació de por. Llavors, un d'ells, l'emprenedoria, no? Llavors, home, m'ha servit molt. De fet, quan treballem la por de volar, sí que jo soc partidària, almenys, de treballar, evidentment, una part de coneixement, perquè la gent conegui més el sector i perquè confiï, no? I perquè l'entengui, però una gran part de mentalitat. I quan parlem de mentalitat, això es pot aplicar a qualsevol cosa. El fet d'intentar controlar i plantejar-se què és el que estàs intentant controlar, el que depèn de tu o el que no depèn de tu. Això ho podem aplicar, per exemple, a moltes coses. Al teu llibre parles i reflexiones molt al voltant de la por. De fet, afirmes que coneixes molt bé la por. Com funciona la por? Què és el que has après o què destacaries després d'estudiar-la? Mira, per mi, la por, a dia d'avui puc dir que és una emoció mestra de vida. Almenys per mi ha sigut una emoció mestra de vida, perquè m'ha confrontat amb la Sílvia que creia ser d'una determinada manera i només d'aquella determinada manera, no? I m'ha obert portes com a veure moltes altres realitats. Si mirem de manera com específica, no? Què és la por? Home, doncs és una emoció que tots sentim i que ens és molt necessària. A mi no m'agrada parlar d'emocions positives o negatives, sí que el que pot generar són sensacions desagradables, però és una emoció que és molt necessària per la vida. De fet, gràcies a la por, ara estem parlant tu i jo, perquè els nostres avantpassats, gràcies a la por, doncs van entrar en un estat d'alerta i van saber detectar els depredadors i es van salvar d'ells, no? O sigui que, bueno, això passat al nostre dia a dia ens permet tenir com l'alerta justa per travessar els carrers vigilant o per emprendre certs reptes a la vida d'una manera més segura. Hi ha un equilibri difícil entre la voluntat d'assumir riscos, per tant, perdre por, però mantenir-la per estar una mica alerta, no? I entenc que en el context, sobretot d'emprenedoria o quan vols engegar un negoci pel teu compte, sempre hi ha moltes pors que t'invadeixen, però has d'assumir molts riscos. Com ho veus, la complexitat de trobar aquell punt mig just que et serveixi per anar tirant endavant? Jo crec que ja ho has dit tu, és trobar el punt mig just i necessari. O sigui, sí que el que ens passa factura és tenir una por que ens limita, és a dir, que davant de qualsevol repte d'emprenedoria
per por, per una sèrie de creences, ja renunciem a aquelles oportunitats, i sempre poso l'exemple de, per exemple, si jo, i ho podem aplicar, per exemple, al tema de parlar en públic, que hi ha molta gent que té por de parlar en públic. No hi ha un perill real allà, aparentment, a no ser que estiguem en una sala plena de caníbals, no? O hi hagi un risc per la nostra integritat, però sí que hi ha gent que ho viu com un perill real. Llavors, bueno, també podem veure què ens està dient aquella por, no? Aquella sensació que tenim, aquell rum-rum a la panxa, igual l'únic que ens està dient és que és una oportunitat nova que tenim allà, que no l'hem explorat, per tant no sabem com gestionar-la, però que ens permetrà avançar i potser després d'allà hi haurà altres portes que s'obriran. A la vegada la por ens dona aquest grau de prudència, no? O de control just, és a dir, és el que fa que jo no faci una ponència en pijama, per exemple, sinó que jo ja vagi amb un grau de control just i necessari per estar focalitzada, per estar centrada, per tirar-ho endavant, però que no em limiti. I creus que tota por és superable, és gestionable, tractable? Vull dir que és una qüestió de temps i predisposició, o a vegades hi ha un punt irracional contra el que no pots? A veure, hi ha un punt irracional, però sí que és difícil generalitzar, perquè estem parlant... O sigui, parlar del món de les pors seria com parlar de la biodiversitat que hi ha dintre d'un manglar, o sigui, que hi ha peixos, hi ha reptils, hi ha primats, hi ha de tot, no? Llavors, depèn. Sí que, home, amb un acompanyament un pot transitar per aquella por i la pot superar. A partir d'aquí hi ha molts ritmes diferents, hi ha moltes maneres diferents, hi ha molts mètodes diferents, i jo soc partidària que també cadascú s'elabori el seu propi mètode a l'hora d'afrontar les pors, perquè normalment els professionals que acompanyem no solem estar. Llavors, quan la persona s'enfronta a aquella por, com a màxim potser hi estaràs alguna vegada, però hi haurà un punt que aquella persona s'enfrontarà sola. Llavors, ha de una mica trobar la seva pròpia metodologia i saber-ho gestionar. O sigui, realment no existeixen, entenc, consells gaire genèrics que puguin funcionar una mica a tothom. A veure, a mi em costa donar consells així molt genèrics. Sí que, home, un que sí que donaria és si ara si hi ha persones que ens estan escoltant i senten que potser allò les està interpel·lant, és que potser és el moment de fer-ho i de passar a l'acció. Potser hi ha una acció que no... Hi ha quelcom que no han fet amb la seva por, que tenen una por limitant i que potser sí que necessiten fer alguna cosa amb allò. Per anar acabant, Sílvia, hem parlat abans una mica de la sensació de volar, ens has estat explicant una mica aquesta sensació de pau mesclada amb una certa adrenalina. Jo t'animaria que amb gent que a dia d'avui ens està escoltant i potser té certa por a volar, perquè jo entenc que la por a volar, a part, té com molts graus, no? Però un grau petit el té la gran majoria de gent, un grau alt suposo que no tanta, i gent que tingui absolutament zero por a volar suposo que n'hi ha menys. Alguna cosa positiva de volar literal o metafòricament per animar a tothom a superar una mica aquest obstacle? Home, aquí podríem fer una gran llista de beneficis, però de la por de volar literal, home, el fet d'obrir-te fronteres, de poder viatjar com tu vols, de visitar noves cultures, d'obrir-te un coneixement que si no tens, i si ja parlem a nivell de món empresarial o d'emprenedoria, home, aprofitar oportunitats que poden estar en altres països i que poden ser bones pel teu negoci. A nivell figurat, jo diria que moltes més, i és el fet de descobrir-te a tu mateix, descobrir que realment no ets només la persona que creus ser, que segurament ja hauràs passat per molts reptes a la teva vida, hauràs superat molts reptes. De fet, cada dia estem superant reptes, moltes vegades, i has sigut capaç i els has tirat endavant. Per tant, per què no aquest? Potser només necessites trobar la teva manera de fer-ho, i potser no l'has trobat, no? Però beneficis a nivell vital, molts. Jo penso que quan un supera una por, s'obre un món de possibilitats infinit, i que llavors d'una ja vas a l'altra. I, de fet, per superar la meva por de volar literal en avió, estem ara parlant tu i jo també. O sigui que imagina't. Sí, d'aquí animem a tothom a volar, literalment i metafòricament. Per últim, ens agrada molt conèixer els nostres convidats si tenen algun referent al que s'han aferrat al llarg de la teva vida.
Referent a nivell de poder volar en avió, et refereixes a qualsevol No, en general, cosa? en general a la vida, personal, professional, si coneixes si tens algun referent concret que t'hagi marcat a la teva vida. Mira, jo diria que concret, no, qualsevol persona que hagi superat una dificultat i li hagi donat la volta allò com un mitjó, no? De dir, ostres, uah, aquesta persona, no? Per mi és qualsevol referent, i no em refereixo a gent potser a noms més coneguts, o sigui, gent del carrer, que gent com nosaltres que estan superant dificultats i que cada dia les transformen i les transformen d'una manera que llavors d'allà en treuen una bona lliçó de vida i ho aprofiten també doncs, per expandir-ho al món. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió final i agrair-te molt que hagis vingut avui aquí amb nosaltres, amb Anglà, al nostre santuari, i estàs convidada a tornar quan vulguis. Moltes gràcies, tornaré. Gràcies, Sílvia.